Bona tarda, comencem el ple ordinari. Aprovació de les actes del 4 i 25 de novembre de 2015. Queden aprovades. Donar compte al ple de l'informe de morositat del tercer trimestre de 2015 i del ple de l'informe del període mig de pagament de proveïdors del tercer trimestre 2015. Declaració institucional. Declaració institucional per l'adhesió al manifest de plataforma Mai Més, ni terrorisme, ni guerra, ni feixisme, ni retallada de llibertats per la pau, la justícia social i els drets humans. I aquí i arreu, i suport a la manifestació Mai Més. Senyor Anglada. Sí, gràcies. Bé, des del nostre grup municipal de Plataforma Vigatana és evident que estem totalment d'acord en defensar la pau i rebutjar al mateix temps tota classe de terrorisme, vingui d'allà on vingui. Els haig dit també que ens hagués agradat igual doncs, poder votar a favor d'aquesta moció, no hi votarem en contra, ens abstindrem per els dos motius fonamentals de que diré. O sigui, el primer, perquè m'estranya, perquè el senyor Renau Martí és una persona que compleix amb les coses, però ens va dir que ens faria arribar el manifest d'aquesta plataforma Mai Més. I la veritat és que jo no he pogut llegir el manifest i com a tal, el no poder llegir el manifest, doncs no puc donar suport perquè no sé exactament el que portava el manifest. Repeteixo, no hi votarem en contra, però tampoc hi votarem a favor. I llavors, un dels altres motius, hem intentat buscar, veure ja més o menys quines activitats tenia aquesta plataforma Mai Més i tampoc no és que hàgim trobat massa coses d'aquesta gent. O sigui, per nosaltres és una plataforma totalment desconeguda. Per tant, el motiu és aquest, el de l'abstenció. Aquests dos motius fonamentals i ens abstindrem. Moltes gràcies. Això, doncs, passem a votació aquesta declaració. Vots a favor? Abstencions? Doncs queda aprovada aquesta declaració. Passem als dictàmens. Aprovar les mesures de transparència i bon govern proposades per l'alcaldia. Senyor Anglada. Sí, bé. Bé, la veritat, com han dit altres grups aquí en aquest consistori, sí que és cert que va ser una miqueta sorprenent que es portés justament el dijous de la setmana passada a la reunió que vam tenir, a la comissió que vam tenir d'urgències de territori i urbanisme. Inclús haig de dir que es va passar aquesta proposta, ja que aquí s'ha fet comentaris de la proposta, es va presentar aquesta proposta a la comissió inclús ni es havia votat l'urgència, perquè va entrar per l'urgència. Va ser un servidor que vaig dir que abans que es debatés la proposta es havia de votar. Llavors es va votar, jo no hi vaig veure cap inconvenient perquè aquesta proposta, doncs, encara que fos en caràcter d'urgència, es portés aquí en aquest plenari. Hi van haver, crec, recordar els tres grups de l'oposició que es van abstenir, jo hi vaig votar a favor. Evidentment, ja adelanto, ja avanço que no tenim cap inconvenient, faltaria més doncs, de votar a favor d'aquestes mesures de transparència. Entenem que quantes més mesures hi hagin de transparència en una administració local, en aquest cas com és l'Ajuntament, doncs molt millor, no? El que sí, vam trobar estrany de que aquí en aquest Ajuntament, vull dir, abans dels plens, doncs, que es fa la reunió de portaveus, es fan les comissions corresponents, sí que ens va sobtar que es portés doncs, tan precipitadament aquest cas. No? Jo crec que entenem que a nosaltres doncs, ens hagués agradat més de que això doncs, es hagués pogut treballar entre tots els grups municipals d'aquest consistori, no tan sols de l'equip de govern, sinó també amb els de l'oposició, i possiblement haguéssim pogut fer un dictamen d'acords molt més ampliat, molt més transparent i, estic convençut, molt més eficaç de cara a aquest Ajuntament. Però bé, nosaltres no hi votarem en contra, però vull dir sí que ens ha molestat la manera de com s'ha treballat aquest dictamen, aquests acords, i com s'ha presentat amb aquesta urgència aquí en aquest plenari. És evident que els altres grups també han fet menció de la roda de premsa que s'ha fet aquest dematí per part de l'alcaldessa, la senyora Anna R., els mitjans de comunicació han pogut llegir alguna cosa per sobre. I, escolti'm, jo ja li avanço que el grup municipal de Plataforma Vigatana, evidentment, que en aquest cas no posem ni en dubte la seva innocència ni la seva honorabilitat. Això que quedi clar, des del primer dia jo li vaig manifestar amb vostè i ho manifesto avui públicament.
Però sí que ens ha sobtat, i aquí ha sortit i s'ha comentat, vostè, paraules textuals, per això he tingut temps d'apuntar-m'ho ara abans d'entrar aquí al ple, vostè parla que ningú, ni cap regidor del seu equip de govern, ni de l'oposició, ni tècnics municipals, la van avisar que estava cometent una irregularitat. Escolti'm, ja estic d'acord amb el que s'ha comentat aquí, vostè no pot inculpar amb els regidors de l'oposició. Jo no tenia les dades ni sé quines empreses treballen per aquesta administració. I jo tampoc sé si una empresa del seu marit doncs facturava per aquesta administració. Possiblement, si ho haguéssim sabut o se'ns hagués facilitat aquesta informació, doncs possiblement ho haguéssim posat sobre la taula. Però, esclar, vostè parla molt concretament dels partits de l'oposició. Ja m'explicarà vostè o ja ens donarà a entendre vostè com nosaltres podíem saber si una empresa del seu marit estava fent factures aquí amb aquest Ajuntament. Però miri, hi ha una cosa que vostè ha reconegut que ha estat un error administratiu difícil de detectar. Bé, no sé si era difícil de detectar o no, però vostè d'entrada ja reconeix que hi ha hagut algun error. Vostè també n'era conscient de que aquesta empresa doncs facturava imports a aquest Ajuntament, i crec que això qualsevol regidor, i vostè en aquest cas no era alcaldessa però era regidora, sí que sabia que cap empresa, sigui del cònjuge o sigui d'un fill, no pot facturar amb un Ajuntament. El que està clar, repeteixo, sense posar en dubte la seva innocència i la seva honorabilitat, però el que està clar, i així ho hem de reconèixer, i vostè també ho ha reconegut, que això l'honora públicament, que es va cometre un error. L'error es va cometre. Miri, jo li posaré uns exemples. Si jo, per exemple, aquesta nit doncs em passo un semàfor en vermell i m'atura la Guàrdia Urbana, doncs ja, escolti, senyor Lada, bona nit, vostè s'ha passat el semàfor en vermell, i jo li podria dir que m'he equivocat, que anava despistat, però sí, el senyor Lada haurà de pagar la multa i haurà de pagar les conseqüències. Si hi ha un ciutadà d'aquesta ciutat que, per les circumstàncies que siguin, doncs ha rebut una sanció administrativa del tipus que sigui i li passa el temps per pagar aquesta multa, aquesta persona doncs rebrà aquesta sanció amb el seu recàrrec corresponent. El ciutadà, evidentment, que pot dir que se n'ha descuidat, que ha estat malalt, que no hi havia pensat, però el ciutadà haurà de pagar la sanció, a més, amb el recàrrec que li correspongui. No? Què vull dir amb això? Escolti'm, aquí hi va haver una irregularitat. Evidentment, que nosaltres, el meu grup municipal, ni jo mateix, ni sóc jutge, ni sóc fiscal, i no entenc amb aquestes lleis. Sembla ser que aquest cas, doncs ja hi ha hagut algun grup municipal que ho hem llegit als mitjans de comunicació, que això s'ha portat a la Fiscalia o a l'Oficina d'Antifrau i al fiscal de delictes. No? Miri, jo li dic una cosa, i li vaig dir el primer dia, Plataforma Biguetana, en aquest cas, vull dir, jo crec que el que ens interessa més a tots, no tan sols a l'equip de govern, sinó als partits de l'oposició, és treballar per la ciutat de Vic. Jo ja li dic avui que, evidentment, Plataforma Biguetana no posarà pals a la roda, no ficarà més llenya al foc en aquest tema, perquè el que ens interessa és treballar per la ciutat de Vic, tots en general, no? Però bé, quan s'hagi de parlar d'aquest tema, evidentment no podem pas estar callat i haurem de posar les coses que nosaltres creiem sobre la taula. Repeteixo ja per acabar que aquí s'ha comès alguna irregularitat. Nosaltres no som jutges ni som fiscals i crec que en aquests moments doncs, el que cal, si és que ja s'ha portat en aquests dos ens, doncs és que sigui la Fiscalia i l'Oficina Antifrau que valori si realment doncs, hi ha hagut algun delicte o no hi ha hagut algun delicte. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Doncs passem a votació de les mesures. Vots a favor? Queden aprovades les mesures. Aprovar l'expedient de modificació de crèdits 15-2015 del pressupost de l'Ajuntament. Senyor Anglada. Sí, bé, des del grup municipal de Plataforma Biguetana, com no podia ser d'una altra manera, donarem suport a aquesta modificació de crèdit per la Unió Esportiva de Vic, d'aquests, crec recordar, 12.000 euros. Crec que l'entitat esportiva de Vic doncs, està fent una bona tasca
i crec que som mereixedors d'aquesta aportació per part de l'Ajuntament. Sí que és cert que s'ha de dir que això és un tema que s'arrossega de la legislatura passada, tal com ja s'ha dit aquí, que va ser un compromís, però jo podria parlar no tan sols va ser un compromís de l'alcalde, sinó que això també s'hi havia referit l'anterior regidora d'Esports, la senyora Montse Rovira, amb uns acords que en principi doncs, es havia de fer entre la Unió Esportiva de Vic i el Santa Eulàlia de Riu Primer. En total, que el senyor Vilabadal, un mes o dos mesos abans d'acabar el mandat, es va comprometre a fer-los aquesta aportació de 12.000 euros, cosa que no es va fer, i hem hagut d'assumir la responsabilitat a aquest nou consistori. Hem de dir que les coses possiblement doncs, no són de la manera que s'han de fer, però bueno, en aquest cas vull dir, el regidor Roca doncs, ja ens va assabentar en la reunió que vam tenir de que l'equip de govern doncs, actuaria d'una altra manera amb el tema de donar aquestes bonificacions a les entitats esportives. I evidentment, vull dir que si la Unió Esportiva de Vic doncs, ja es feia pagues de rebre aquesta subvenció per poder doncs, tirar endavant vull dir, el que és la seva entitat i a més doncs, per poder pal·liar doncs, els deutes que puguin tenir o les expectatives que puguin tenir en el futur, crec que és bo que des d'aquest consistori doncs, no se'ls negués aquesta aportació que estic convençut de que ells la utilitzaran molt bé i servirà en general pel bé de tota la ciutat. Vull dir que el vot serà favorable. Moltes gràcies. S'abstenir, vol dir que votem. Molt bé, doncs, vots a favor? Abstencions? Queda aprovada la modificació. Senyor Anglada? Sí, bé, el grup municipal de Plataforma Vigatana, tal com ja va fer l'aprovació del projecte inicial, que hi va donar suport amb aquesta remodelació de la Rambla Hospital, perquè creiem que és del tot necessari que com més aviat es pugui fer aquesta actuació, doncs molt millor, no tan sols pels veïns de la ciutat, sinó també pel comerç en general de la zona. No? Sí que és cert que s'ha fet una miqueta precipitat, però bueno, degut a les al·legacions que van entrar a l'últim dia. Una de les preguntes també podria ser per què no els havien entrat abans aquestes al·legacions, i a més tenint en compte, és curiós, encara algun ciutadà, mira, que esperi l'últim dia, a l'últim fleg encara té una miqueta de sentit comú, però ja és el colmo que un grup municipal i aquest consistori esperi l'últim dia a presentar unes al·legacions. Jo crec que tenien temps suficient, l'única cosa que presentant-ho l'últim dia devien pensar així entorpim una miqueta el projecte definitiu i quin dia passa anys empeny i si l'obra de la Rambla Hospital i els botiguers doncs, que pateixen la crisi doncs, han d'esperar més temps a fer les obres, doncs amb ells els hi és tot igual perquè és clar, aquests que volen capgirar Vic i ja sabem de quina manera la volen capgirar. És cert que jo crec que el dia que vam tenir la comissió, que a més es va fer una comissió especial per parlar d'aquest tema, jo crec que s'ha de valorar molt positivament, però vull dir que a més jo crec que se'ls ha d'agrair amb els tècnics d'aquest ajuntament, de que tenint en compte els dies que hi ha hagut de festa, doncs jo crec que han treballat incansablement per poder-ho tenir preparat, tal com se'ns ha fet arribar avui les al·legacions, però també s'ha de dir que ja ens van fer una ampla explicació el dijous de la setmana passada més o menys per on tenirien totes aquestes al·legacions. Jo me les he llegit, la veritat és que no me les he dit dos cops, possiblement sí que és cert doncs, que hagués estimat més poder-les mirar més detalladament, però sobre hem vist que la majoria d'al·legacions doncs, s'han estimat parcialment, ja sabem que hi ha grups d'aquí aquest consistori que realment si no es fa exactament el que es diu ells, tot és el no, perquè tenen la política del no, però bé, entenem que després de la gestió que s'ha fet, evidentment que s'ha d'aprovar aquesta proposta, perquè si no s'aprovés aquesta proposta, avui el que faríem seria retrasar aquest projecte de la Rambla Hospital i crec que el que toca ara és que aquest projecte, com més aviat es pugui desenvolupar, doncs molt millor per tota la gent, no tan sols de la zona, sinó per tota la gent de Vic en general. Moltes gràcies. Doncs passem a votació. Vots a favor? Abstencions? Doncs queda aprovat i em sembla que tots ens hem de felicitar perquè tirarà ja definitivament aquesta remodelació a la Rambla Hospital i agrair també la feina que han fet tant la regidora com tot el que és l'equip d'urbanisme. Passem doncs ara a la relació de decrets del mes anterior i d'actes de la Junta de Govern local que han estat a disposició de tots vostès i passem a les mocions. Passem a la moció presentada per Esquerra Som Vic de suport a la creació de la prestació de garantia més 55, proposta impulsada per l'UGT de Catalunya. Senyora Anglada. Sí, gràcies. Bé, des de Plataforma Vigatana compartim totalment
l'esperit d'aquesta moció. Per desgràcia, avui no tan sols són els majors de 55 anys que es troben a l'atur, però el que sí que és cert és que aquestes persones desocupades de més de 55 anys són el col·lectiu més vulnerable i les que tenen més problemes per aconseguir un lloc de treball. Per tant, la situació d'aquest col·lectiu els podria arribar a afectar de manera molt negativa al càlcul i a la quantitat de les persones que poden percebre aquestes pensions en el futur. Entenem, doncs, que ha de ser les administracions públiques les que tenen l'obligació d'actuar de forma decidida per pal·liar les conseqüències de l'atur i d'aquesta manera poder garantir un nivell de pensions dignes en aquest futur. És evident que econòmicament estem parlant d'una proposta totalment viable i, per tant, no forçaria la Caixa de la Seguretat Social, ja que es proposa dins de l'àmbit pressupostari. Així doncs, i tenint en compte que estem parlant clarament d'un problema que existeix i que afecta en un ampli col·lectiu de persones, el nostre vot serà favorable a aquesta proposta. Moltes gràcies, senyor. Doncs, si més no, perquè sigui per la foto i perquè ja que tenim el convidat, que li quedi constància, tot i que ja queda aprovada i per unanimitat, però passem a votació. Vots a favor? Doncs felicitats, queda aprovada la proposta, que hi hagi sort. Passem a l'altra moció, moció d'Esquerra Som Vic per l'execució del trasllat de la gasolinera del passeig de la Generalitat Vic 2. Senyor Anglada. Sí, gràcies. Bé, Plataforma Vigatana és conscient, tal com s'ha dit aquí, de la problemàtica que va despertar el seu dia, el seu moment, la instal·lació de la gasolinera del passeig de la Generalitat. En el transcurs d'aquests 25 anys en què ha estat i està en funcionament aquesta gasolinera, han estat constants les persones que d'una manera o d'altra han estat reivindicats el trasllat d'aquesta gasolinera. És cert, com diu la moció, que el PAUM preveu el trasllat d'aquesta gasolinera per tal de poder ampliar el parc Monsenyor Esteve Oriols i Marquès. Podria ser més llarg aquest nom perquè és prou llarg, no? Està clar que els propietaris de la parcel·la no han fet cap gest per tal de promoure de forma privada la reparcel·lació i la gestió de l'àmbit pel trasllat d'aquesta gasolinera. Però no és menys cert també que des de l'equip de govern tampoc s'hagi vist cap gest per tal de trobar una solució satisfactòria que complagui a les parts afectades. Veurem un cop més si l'equip de govern està per la labor, perquè, insistim, una cosa és aprovar la moció i l'altra, molt diferent, és la seva execució. És, com jo dic sempre, la xocolata del lloro i mocions brindis al sol. És a dir, m'explicaré, si s'aprova la moció però des de l'equip de govern no hi ha la voluntat i el compromís ferm d'executar d'ofici el desenvolupament del sector, no haurà servit per res l'aprovació d'aquesta moció. Això que quedi clar aquí en aquest ple. Plataforma Vigatana, estem a favor del trasllat d'aquesta activitat en algun polígon el més aviat possible, per tal que es faci realitat les reivindicacions dels veïns de la zona, però no tan sols de la zona, sinó, jo diria, de tot Vic en general. Ara queda, doncs, per veure si tenim en compte que un cop vençut el primer sexenni del POU, sense que la propietat hagi desenvolupat el sector, l'equip de govern té o no la voluntat d'executar-ho d'ofici. Aquí està la clau, no n'hi ha cap més. Des del nostre grup municipal apostem perquè des de l'Ajuntament i emparant-nos amb la llei s'executi d'ofici i es pugui fer el trasllat definitivament d'aquesta gasolinera del passeig de la Generalitat en un polígon. Per tant, el nostre vot serà favorable en el terme que s'exposta a la moció. Moltes gràcies. Moixis. Doncs passem a votació. Vots a favor? Doncs queda aprovada la moció. Moció presentada per Capgirem Vic de suport per exigir una nova llei reguladora del dret de l'habitatge que garanteixi les mesures de mínims per fer front a l'emergència habitacional. Anglada. Sí, gràcies. Bé, no és la primera vegada que es discuteixen aquí en aquesta sala de plens alguna de les mocions de la PAC. Jo tant el passat mandat quan havia presentat alguna moció normalment sempre hi havíem donat suport, avui també donarem suport en aquesta moció que ens han presentat, que ens ha explicat aquesta senyora, aquesta representant de la PAP, dir que compartim, doncs, podríem dir, el 100% del que ha explicat aquí en aquesta sala de plens, però també, doncs, jo crec que també solia dir que s'ha avançat en molts aspectes en aquest sentit. Hi ha coses, doncs, que possiblement, doncs, ja s'estan fent, no tan sols des dels ajuntaments, sinó des de a través del Parlament de Catalunya. És evident que encara s'hi ha de continuar treballant més, perquè estem parlant d'uns problemes, doncs, que afecten a moltes persones del nostre país, i crec que sí comportaria una de les coses que ha dit aquí l'exponent de la moció, que evidentment no sé si ja tindran temps, perquè jo crec que ja hem entrat en campanya electoral i els programes dels partits polítics ja estan tots fets, no? I possiblement, doncs, aquesta responsabilitat
totes aquestes famílies que passen aquesta, a través de la crisi que hem tingut aquí a casa nostra, doncs poder sí que estaria bé els partits que tenen representació al Parlament de Catalunya són els que haurien de, podríem dir, doncs incidir més en aquest aspecte, com és l'energia i la falta d'habitatge per a tota aquesta gent. Per tant, i el que s'ha dit aquí jo crec que està molt ben dit, ho han dit altres grups municipals, ho ha dit el que ha fet l'exposició de la moció, i el vot del grup municipal de Plataforma Lligatana serà favorable a aquesta proposta. Moltes gràcies. Doncs em sembla que passem a votació. Crec que, com l'altre que ens han presentat, doncs, també serà aprovada per unanimitat, però també perquè la PAN tingui constància de la sensibilitat que hi ha d'aquest consistori, passem a votació. Doncs vots a favor? No, quan el presento de fora. Vots a favor? Passem a votació ja. Doncs parli, però senyora Blázquez, parli. No, però... Clar, això es havia d'haver preparat abans. Ara, quan ve un de fora... No, passem a votació, sisplau. Passem a votació. Si no, ja que hem permès això, i vostès no tenen la paraula si no li dono. És a dir, han tingut la possibilitat de venir-ho i això es havia d'haver preparat abans. Ja ho saben com funciona, no és la primera vegada que ho hem fet així. Passem a votació. Vots a favor? Queda aprovada la moció. Moltes felicitats. Passem a... Passem a la moció de Capgirem Vic, instant a la no aplicació de la LOMCE, la derogació de la LEC i una nova llei del sistema educatiu de Catalunya. Senyor Anglada. Sí. Bé, gràcies. Bé, nosaltres sempre hem defensat i defensarem un sistema educatiu propi aquí a Catalunya. Al mateix temps sempre hem apostat, ens hem oposat a la LOMCE o el que és igual la llei Wert. Una llei absolutament infame i absurda, tal com han manifestat en d'altres ocasions, ja que la llengua preferent de Catalunya és el català, clar i de senzill. Ningú té cap dret a negar la llengua materna i l'exministre Wert es va atrevir a fer-lo equiparar l'ensenyament del català a la categoria de quarta llengua. Insisteixo, cap cal respectar al màxim la nostra identitat i la nostra llengua. No es pot marginar cap llengua. També cal recordar que l'actual alcaldessa, el 16 de setembre de 2014, en una entrevista als mitjans de comunicació, assenyalava paraules textuals. Oh, no s'esveri, no s'esveri. Deia, la llei Wert tindrà un impacte molt limitat a les aules de Vic. Cert, no? Vale. Esperem que així hagi estat. Per altre cantó, tenim que la moció també sol·licita la derogació de la LEC, la Llei d'Educació de Catalunya. Aquesta llei no és cap llei imposada pel govern espanyol, sinó que és una llei aprovada al Parlament de Catalunya per una àmplia majoria dels seus diputats, com s'ha dit aquí fa uns moments. La llei desenvolupa i concreta les competències d'educació que té Catalunya en virtut del seu estatut i en base també al Pacte Nacional de l'Educació. És cert, però, que hi ha un recurs admès a tràmit i pendent de resolució, però fins a la resolució del recurs la llei continua vigent. Per tant, ens sembla molt bé sol·licitar la no aplicació de la LOMCE, però no exagerem amb la LEC, que fa una aposta decisiva per a la normalització de la gestió dels centres públics. També garanteix proximitat entre les administracions locals i els proporciona poder participar en la presa de decisions a propòsit de l'educació en el seu àmbit territorial i un munt d'avantatges més. Però pel que sembla, aquests a Capgirem no els està mai res bé. Vostès estan instal·lats en la cultura del no, com he dit en altres ocasions, i no hi ha res a pelar, sigui el que sigui. Ja no ve, si no ve de les seves entranyes, tot és dolent o no serveix absolutament per res. Per tant, com que no compartim la majoria d'acords d'aquesta moció i fent cas de l'informe de la secretària que adverteix que no es poden avalar jurídicament els acords d'aquesta moció que insten a donar suport jurídic per incomplir una llei, el nostre vot serà contrari a la moció. Moltes gràcies. Passem a votació. Vots a favor de la moció? Vots en contra? Abstencions? Queda rebutjada la moció. Passem a la moció de Plataforma Biguetana per la realització d'un procés participatiu sobre la recollida de residus porta a porta. Senyor Anglada. Molt bé, moltes gràcies. Bé,
Aquesta moció que presenta avui el grup municipal de Plataforma Vigatana no és per demanar si els representants del grup polític i consistori estan a favor o en contra del nou model de recollida de residus, l'anomenat, que tots coneixem, el port de porta. I el senyor Serrat està parant molta atenció perquè ell el coneix molt bé. Bé, malgrat que vostès ja saben que un servidor s'ha mostrat sempre crític amb aquest nou model de recollida de residus, avui, però, no entraré a fer a cap mena de valoració ni en positiu ni en negatiu d'aquest nou sistema de recollida de residus perquè, evidentment, ja tindrem temps de parlar-ne. Tal com deia un il·lustre o no tan il·lustre personatge de la política catalana, avui no toca, o ara no toca. Per tant, el que demanem en aquesta moció no és res més que impulsar un procés participatiu amb l'objectiu de conèixer l'opinió de la ciutadania entorn a aquest nou projecte de recollida de residus porta a porta a la nostra ciutat abans que aquest sigui passat o aprovat pel plenari. Degut a la complicitat que pot tenir aquest nou sistema de recollida de residus i que, per tant, estem parlant d'un projecte d'una gran envergadura i d'especial rellevància pels interessos de tota la comunitat de veïns de la nostra ciutat i que afecta directament a tots els ciutadans, creiem del tot necessari escoltar la veu de tots els vigatans i vigatanes. Des que va sortir els mitjans de comunicació que l'equip de govern, format per Convergència i Unió i el Partit Socialista, dic el Partit Socialista, no ha d'estar atent, que volien portar el porta a porta al ple del mes de gener, han estat centenars dels ciutadans que ens han fet arribar al seu rebuig i malestar per la implantació d'aquest model a la nostra ciutat. Estic segur que tant els regidors de l'equip de govern com els de l'oposició també han rebut crítiques per la implantació d'aquest model. Estic convençut també que no sóc l'únic regidor d'aquest consistori que veu amb mals ulls aquest canvi que alguns pretenen fer. Els ciutadans de Vic se'ls convocarà en dos processos participatius, un relacionat amb la mobilitat de l'Eixample Morató i l'altre per tal de revisar el model de gestió de l'Atlàntida. És evident, doncs, i de sentit comú, que en un tema de tan calat per la nostra ciutat puguem escoltar la veu dels ciutadans abans de prendre cap determinació. Esperem que no sigui l'equip de govern qui s'oposi a voler escoltar l'opinió dels ciutadans i ciutadanes de la nostra ciutat. Entendríem, doncs, que ni l'equip de govern format per Convergència i Unió i el Partit Socialista, com la majoria de partits de l'oposició, no haurien de tenir cap inconvenient de votar favorablement aquesta moció. Repeteixo, estem parlant d'un nou model de recollida de residus que, tal com he dit abans, és d'una especial rellevància pels interessos de tots els ciutadans de Vic. Per tant, no entendríem que vostès no volguessin donar l'oportunitat a que els vigatans poguessin opinar d'aquest canvi que pot afectar el futur d'aquesta ciutat. Moltes gràcies, senyor Anglada. Sí, bé, miri, vostè ha posat un exemple que bueno, m'ha sobtat, eh? Sí, doncs possiblement si fessin un referèndum, una consulta, si la gent voldria, si jo estigués aquí, aquest plenari o no, possiblement podria sortir que no. Però, senyor Serrat, miri's a vostè mateix, eh? Estic convençudíssim que vostè va entrar a l'Ajuntament perquè van votar Convergència, eh? Perquè si vostè es posés a votació de la ciutat, de la gent de Vic, si el volen aquí en aquest consell o no, li garantizo jo que sortiria un no amb majúscules com una casa de pagès. Dit això, escolti'm, m'estranya que vostès, que precisament han set defensors del dret a decidir d'aquí a Catalunya, que vostès volen que el poble de Catalunya decideixi un sí o un no, m'estranya que en un tema decalat per la ciutadania, doncs vostès no vulguin demanar l'opinió de la ciutadania de Vic. Se'm fa difícil pensar que Convergència Democràtica i el Partit Socialista neguin la veu dels ciutadans en un tema de tan calat com és aquest canvi de residus del porta a porta. Però bé, ja sabia que era molt difícil que aquesta moció prosperés i tirés endavant. De totes maneres, jo aprofito a dir-los a tots els ciutadans de Vic que, evidentment, nosaltres treballarem perquè si realment les inquietuds de la gent de Vic és en contra de fer aquest canvi de model des de Plataforma Vigatana, encara que quedéssim sols, continuem lluitant per escoltar la veu i l'opinió de tots els vigatans i les vigatanes d'aquesta ciutat.
De totes maneres, jo em penso que l'equip de govern, l'altra legislatura, evidentment, estava formada per Convergència i Unió i Esquerra Republicana, aquesta legislatura està formada per Convergència i Unió i el Partit Socialista. Però per el que vaig intuint a les comissions i pels comentaris que m'estan arribant, sembla ser que possiblement en aquesta legislatura l'equip de govern de Convergència i Unió i el Partit Socialista doncs no tindran possiblement els mateixos suports que havien tingut la legislatura passada. I no sé per què, m'ho estic ensumant. Alguns perquè no ho veuran amb bons ulls, els altres perquè diran que aquest canvi de model no interessa la ciutat de Vic i possiblement podríem perdre molts vots en unes futures eleccions. I, evidentment, aquests que ho volen capgirar tot, aquests no s'hi posaran d'acord tampoc perquè sí que estan a favor del porta a porta, però no estaran a favor del model que vol implantar l'equip de govern. Amb la qual cosa jo aprofito l'oportunitat per traslladar a tots els ciutadans de Vic que continuem treballant perquè que no es faci aquest canvi de model de residus del porta a porta i que estiguin tranquils que possiblement, per el que estic veient aquí en aquest consistori i dels altres grups municipals, aquest canvi de model possiblement no es podrà realitzar. Moltes gràcies. Doncs passem a votació. Vots a favor de la moció? Vots en contra? Abstencions? Queda rebutjada la moció. Passem a l'última moció. Moció de Vic per Tots per l'arranjament de voreres a la millora urbanística de diversos carrers de la ciutat, carrers adjacents a la plaça Osona, carrer Botànic Micó, Rafael de Casanova, Santana, passatge d'Olors, trams del camí de l'Escorial i trams del Sant Jordi. Senyor Anglada. Sí, bé, el nostre grup municipal ja manifestem que estem totalment d'acord amb executar les actuacions necessàries per tal d'esmentar les deficiències urbanístiques en els carrers que s'esmenta a la moció. Per tant, ja li avancem, senyor Arnau Martí, que Plataforma Biguetana votarà a favor d'aquesta proposta. Tal com ho diu vostè, és cert que a la nostra ciutat hi ha molts carrers que pateixen un dèficit urbanístic o que presenten diferents desperfectes. Tanmateix, i com diu la moció, la conservació de la via pública i dels seus elements és una obligació de l'administració local. Entenem, doncs, que els ciutadans que contribueixen amb els seus impostos tenen el dret de tenir els carrers o places amb unes condicions òptimes que, malauradament, no les tenen en aquests moments. Possiblement aquestes actuacions no són d'un calat espectacular com poden ser grans obres que puguin tenir una forta repercussió mediàtica, però entenem que aquests arranjaments són del tot necessari per a la nostra ciutat i els nostres conciutadans. Evidentment, nosaltres ara, almenys no hem tingut temps aquests dies de passejar-nos a tot Vic, a veure els carrers, les voreres que falten, però segurament haguéssim trobat unes quants. Però repeteixo que tal com està exposada i els carrers que parla concretament en aquesta moció, el nostre grup de Plataforma Biguetana votarà favorable a aquesta moció. Moltes gràcies. Passem igualment a votació. Vots a favor de la moció? Doncs queda aprovada per unanimitat. I passem a les preguntes i als precs. Moltes gràcies. Passem a les preguntes del grup de Plataforma Biguetana. Hi haurà bandera espanyola al balcó de l'Ajuntament? Bandera no, senyora Anna. Bueno, però ja ho ha entès, perquè li he dit. Bueno, és igual, bandera, perquè quedi clar. Bueno, primer de tot vull disculpar-me que he portat les preguntes molt tard, perquè m'ha passat per alt. Llavors, disculpes per això, i en tot cas, si ves alguna, que hi haguessin algunes dades, si no me'ls fes d'avui, no passa res, però crec que les preguntes que faig, doncs totes, jo crec que es podran contestar, no hi haurà cap problema. Bé, anem a la primera, doncs. Bueno, avui vostè ha aprovat precisament una moció de ruptura i desobediència, tal com deia la moció. Nosaltres ens hem assabentat que hi ha molts ajuntaments que han rebut la resolució de la sentència que els deien que havien de penjar la bandera espanyola als balcons dels ajuntaments. La pregunta és molt senzilla. Nosaltres sabem que aquí aquest ajuntament també va ser denunciat al seu dia, i tard o d'hora, no crec que tardi molt, aquesta resolució, aquesta sentència, arribarà a l'ajuntament. La pregunta és, vostè serà coherent amb el que sempre ha pensat i el que sempre ha defensat i en aquest cas desobeirà la sentència o vostè aquí claudicarà i posarà la bandera espanyola al balcó de l'Ajuntament de Vic? De moment encara no ens ha arribat aquí l'última sentència, com diu vostè, tard o d'hora ens arribarà, i la meva voluntat és de no penjar-la.
L'altra clàusula sorra d'un parc de Vic. M'ha contestat molt bé, perfecte, és el que volia saber. Eh? Molt bé, molt bé. Sí, fa uns dies ens vam assabentar-nos a través de la premsa d'aquesta notícia tan macabra i evidentment tan esgarrifosa. Com ja saben, la protectora d'animals va denunciar a la Guàrdia Urbana que s'havien trobat claus mig enterrats a la sorra d'un parc de l'Horta Vermella de Vic, amb la intenció de que els gossos se'ls clavessin i evidentment els hi podien fer mal. La pregunta és molt concreta. S'ha descobert ja quin han set aquestes persones i si s'han pres algunes mesures al respecte? Moltes gràcies. Senyora Roura. Sí, gràcies, alcaldessa. No, no s'ha descobert qui eren. Es van trobar els claus, es va repassar que no n'hi haguessin en els altres parcs, un cop es va detectar que n'hi havia en aquest, i no se sap el motiu, perquè només es van trobar aquí, vull dir que es van retirar i no se sap. Almenys que m'inconsti, no crec. Moltes gràcies. Mesures per disminuir el nivell d'ozó i aquesta em sembla que coincideix també amb una pregunta del senyor Martí sobre la contaminació d'ozó a la ciutat i la plana de Vic. Vol dir que si la volen fer, fa primer vostè. Sí, bé, la ciutat de Vic, entre altres, té dues problemàtiques molt serioses pel que fa als seus ciutadans i a la seva salut. Fa uns dies veiem com des de mobilitat s'està fent gestions per reduir al màxim els accidents per aturaments de la ciutat, cosa que, evidentment, el nostre grup municipal doncs celebrem. No podem dir el mateix amb els altres dos problemes greus que tenim, com és la contaminació. Des del Departament de Medi Ambient no veiem cap informació ni cap moviment per part del seu titular per contrarrestar mesures urgents per disminuir el nivell d'ozó a la nostra ciutat. Pensen vostès prendre cap mesura per millorar la qualitat de l'aire a la ciutat de Vic i així poder donar una millor qualitat de vida als ciutadans de la nostra ciutat? Moltes gràcies. En quin procés es troben els projectes de les noves fires, especial la de l'Esperança i l'Il·lusió? Sí, bé, nosaltres sabem, ens hem assabentat perquè, a més jo sent membre de l'OFIM, vull dir de la nova fira que sembla ser que es volia posar en marxa aviat, la Fira dels Cavalls, s'ha comentat a les reunions que hem tingut a l'OFIM. Recordo també que el recent viatge que vam fer a Parma, el senyor Benjamí, vam veure que estava molt esperançat i molt il·lusionat en portar a Vic aquesta fira que jo he dit, però ja diré, que de l'esperança i de l'il·lusió, concretament és una fira que ja es fa en altres ciutats d'aquí a Catalunya, com concretament a Hospitalet, que em penso que no sé si ens va dir qui havia estat o no, que és la de la fira eròtica, que es vol fer aquí a la ciutat de Vic l'any que ve, no? No, era per saber, a veure com, en quin procés es trobaven aquestes dues fires, que almenys ens ha arribat que es volien fer a la ciutat de Vic. Una, la fira dels cavalls, i l'altra, la fira eròtica. Senyor Dòniga. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. Bé, no tinc massa aquest posicionat. No, bé, a veure, sí que és cert que està en projecció la Fira del Cavall, però bueno, està tot en estudi, i aleshores esperem que passin les vacances per continuar aquestes comissions de treball que estem fent. És que no sé què ve aquesta pregunta, senyor Anglada. No sé. Especialment em diu que vostè té esperança i il·lusió per portar una fira porno a Vic. Em vol dir això? Però és que no ho entenc, de veritat. És que jo m'he quedat descol·locat. Però entén, bueno, si el que realment vostè vol impulsar una fira d'aquestes característiques, bueno, parlem a la Junta de Govern d'OFIM, en parlem i la projectem. I igual haurem de fer un procés participatiu per si ho accepta la ciutat de Vic. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Passem a les preguntes de Vic per tots. Es fa...